Molt bona tarda, ens trobem a Marina Port Premià, davant del Pantalà on hi ha el club de rem Premià, i aquí veiem amarrades les 3 barques que surten a remar. Són la Galera, la Pia i la Sisa. La Sisa és la flamant i recentment embarcació adquirida pel club per poder competir a les regates. I res, abans de començar a remar us faré una breu explicació de què tracta aquest esport. En origen, el llagut català és la barca tradicional de pesca que durant dècades va ser el principal motor econòmic de les poblacions del litoral català i balear. Inicialment portava una vela llatina, però de mica en mica aquesta va anar sent substituïda per l'ús del motor. I la progressiva desaparició de la petita pesca va fer que les nostres platges fossin destinades al bany i al turisme com les coneixem avui en dia. Cap a finals dels 80 del segle passat es va recuperar en forma de regates la tradicional competència entre els pescadors del segle XIX. A què ens estem referint? Doncs que rivalitzaven bugant per arribar primers a port i obtenir un millor preu de les captures a la subhasta del peix. I aquesta cursa dels pescadors per arribar abans a terra s'ha convertit en una competició esportiva. I ara centrem-nos al per què he vingut aquí, que és per narrar l'experiència de remar. Ara entro al llagut. Cal que anem amb compte a l'hora de pujar al bot perquè podríem relliscar i no volem prendre mal. Em poso a la proa de la barca, que pels que no ho sabeu, la proa és la part davantera de la barca i des d'aquí puc veure com es disposen els 8 bugadors. 4 a dreta, a favor, i 4 a estribord, que és l'esquerra. A la popa, que és al darrere de l'embarcació, està el timoner o timonera, que és el que s'encarrega de guiar el bot i entrenar els bugadors. Ja comencem a sortir, ens disposem a sortir i escoltem el timoner com dona les instruccions per maniobrar dins del port i sortir del Pantalà, i els rems ja estan dins l'aigua i ja comencem a moure'ns. Després segurament sentirem les paraules siar i clavar, que així és com s'anomenen les maniobres per girar. Bugar, per exemple, és sinònim de remar, i siar és l'acció contrària, és remar enrere. I res, mentre sortim, us explico una mica la història de Rem Premià i com ha nascut aquest club. Doncs, al setembre d'enguany farà 2 anys de la seva creació i en molt poc temps han passat de ser 30 bugadors, escolteu això atentament perquè és molt fort, de ser 30 bugadors a tenir-ne prop de 140, o sigui, és una bestialitat. Les tripulacions de rem entrenen tot l'any i també participen en curses lúdiques i els equips de competició fan regates organitzades per la Federació Catalana de Rem. Aquestes regates es duen a terme per tota la costa catalana, des de Deltebre fins a Roses. I l'equip sènior femení la temporada passada va pujar al podi de la Lliga Catalana de Llagut i del Campionat de Catalunya, o sigui, un gran èxit per a un club tan jove. I res, mentre avancem, el timoner continua donant ordres i ja estem creuant tot el port per sortir amb l'obert. I ara aturem-nos a sentir el so de les pales que fan en remar. O sigui, anem a captar aquest moment, el so de la barca en tallar l'aigua, tota una harmonia que s'ajunta amb l'olor de la mar, la brisa que ens acaricia. De veritat que quin luxe! A més, des d'aquesta perspectiva podem veure els principals edificis de Premià. Es veu el campanar de l'església, Can Manent, també l'estació de tren. I quan és hivern i les barques ja surten a entrenar quan ja s'ha fet de nit, és superbonic veure les llums de les cases a la costa, les llums del passeig, i aixecar el cap i veure un cel ple d'estels, o sigui, què més es pot demanar? Estem al cor del Maresme i, si us hi fixeu, Premià és l'única ciutat que dins del seu nom porta escrites les lletres d'aquest esport, el rem. I aquí estem veient un esport d'equip, en què necessites el company i ell en necessita tu, amb un resultat final conjunt i on tots som igual d'importants. A més, és un esport supercomplet perquè treballes tot el cos i en un entorn immillorable, on el color del cel i l'aigua sempre et regalen sorpreses, al matí, a la tarda o a la nit, i durant tot l'any pots gaudir-ne. I com diuen al club, salut i força al llagut. Som Rem, som Premià, som Rem Premià.